Bona tarda a totes i a tots. Bé, en primer lloc, agrair haver-me convidat a aquest acte. Jo sóc Toni, regidor de la CUP a l'Ajuntament de Torredembarra. Per explicar així breument el nostre cas, ja que és una mica diferent del cas, dels casos que estan més extensos arreu de, del país, malgrat el nostre Ajuntament també està investigat per el tema de la bandera, ja que és l'única bandera que uneix el consistori i l'estalada, i malgrat també haver aprovat la moció del 9 de, del 9 de novembre, tenim un cas diferent que també està sent investigat, en aquest cas pel, pel Tribunal de Tarragona, que és el fet d'haver retirat la, futur, la fotografia de, del, rei, del rei espanyol. No haver-la retirat, sinó haver-la reduït de forma, de forma considerable fins que de tal manera que no, que no, que no, que no es veiés. Eh, això era una promesa electoral que fèiem, que fèiem des del principi. Ja. Nosaltres, vam, nosaltres vam anar en aquest consistori amb, amb, amb un programa nítidament independentista i, i, i municipalista. Creiem que des dels ajuntaments era imprescindible activar i accelerar el procés cap a la ruptura democràtica amb l'estat espanyol i és, el que, és el que estem fent. Si fos per nosaltres, el retrat del rei no hi seria, evidentment, però com que volíem que això, això s'aprovés i que generés una mica més de debat, doncs, doncs nos amb la legalitat, la legalitat espanyola, doncs vam reduir-lo de tal manera i així cada cop que el veiem, doncs parlem d'això. Bé, des d'aquí també donar suport a tots els càrrecs electes que estan sent requerits eh, pels tribunals pels tribunals espanyols. També val a dir que l'Audiència Nacional per nosaltres és un tribunal que ha perdut tota la legitimitat que, que té des de fa molts anys. És un tribunal altament polititzat, un tribunal que l'hem considerat d'excepció i que, a més a més, com ha dit la companya, és hereu del Tribunal de l'Ordre Público, Público franquista. Uh, bé, estem en un context on, on és evident que, que s'ha de desobeir l'actual la, estatus quo, s'ha de desobeir la legalitat espanyola o s'ha d'obeir el propi mandat, se li pot dir de, de, la, de, les de les diferents maneres, però sí que voldríem fer un, com un, un toc d'alerta o com a mínim fer una radiografia del que passa al, al nostre al meu ajuntament i que tenim la sospita que això s'estigui reproduint a, a, arreu, de, arreu del país. Nosaltres, com bé sabeu, som un moviment municipalista, independentista, i som dels pocs partits, per no dir l'únic, que entén que, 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 els municipis són claus en la construcció dels països catalans, de cap a la República dels Països Catalans. Els municipis no estan aïllats a aquest debat, al contrari, creiem que són un pilar fonamental, no només a l'hora de relacionar i, i, i cercar consciència a la resta de veïns i veïnes, sinó perquè des dels ajuntaments també es pot desobeir i des, de, des del meu no s'està no està, no fent. No no creiem que que tota la feina hagi de recaure al Parlament de Catalunya. No creiem que sigui això, però tampoc creiem que tota la feina la facin els ajuntaments. Només creiem que ha de ser una relació que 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 es condueixi cap a cap a, a materialitzar aquest procés, no? Eh, què passa? Que per posar una estelada o per treure la fotografia del rei o per aprovar una moció, a cap ja de fi són simbolismes, són són declaracions, ehm, que bé, que tenen molt de debat a curt termini, però a la pràctica no transformen, no, no transformen les coses. Quan nosaltres, per exemple, estem proposant eh, no sé, que, que es municipalitzin els serveis públics a, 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 a la nostra vila, a Torre Barra, clar, Esquerra Republicana i inclús altres partits sobiranistes ja ens surten en que, bueno, que la llei pressupostària del Partit Popular doncs ens, impedeix, ens impedeix contractar personal, etc etc. Clar, nosaltres els diem, quan sereu vosaltres prou valents i valentes per també desobeir aquestes lleis que en aquest cas atenten contra la sobirania, sobirania municipal o, o, o que atenten contra la pròpia dinàmica de les pròpies administracions locals? I bé, quan ja són coses que depenen dels propis ajuntaments, clar, els partits sobiranistes ja comencen a tremolar i comencen a desviar els debats, però clar, entenem que nosaltres aquestes coses són les, són les claus, són les que des dels municipis hem de, hem de, hem de poder fer front i hem, i hem de... I hem de hem de ser valents, valents i valentes. Uh, clar, tenim, tenim la sospita de que això no només passa a Torre en barra, uh, que també passa al Parlament, és cert, perquè també passa a molts altres, a molts altres ajuntaments, o també quan parlem de, de, de fer front al pagament del deute o, o, o impagar-lo, generar aquest debat, això també és sobirania, uh, des del nostre punt de vista però tenim la, una mica la sensació no? de que probablement la, la CUP o l'esquerra independentista siguem dels pocs agents polítics presents en aquest, en aquest procés que entén la sobirania algú que més enllà d'un simple, simple gest de canvi de banderes o que... O que o, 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 nosaltres l'entenem una cosa que va molt més enllà d'un simple traspasso de poders entre oligarquies, en aquest cas l'espanyola i, i la i la catalana. Entenem que la sobirania és, és un debat molt més ampli que s'ha d'abordar des de totes les seves perspectives i entenem que malauradament en l'actualitat s'està limitant el debat sobiranista a a a a lo que és la independència política, a lo que és l'aspecte purament nacional i entenem que hi ha moltes més sobiranies que s'han d'abordar de, i des dels consistoris, des de les administracions locals, eh és importantíssim abordar això i transmetem aquesta por perquè hi ha gent requerida, hi ha gent que està fent front a, a, la, a les pròpies lleis i les, les pròpies persecucions de l'estat espanyol, hi ha gent de la CUP que està a la seva totalitat, els seus càrrecs electes, bàsicament, que estan convençuts i convençudes, que estan disposades a assumir totes les conseqüències legals i jurídiques que, que es puguin desprendre de la seva militància política, però a vegades ens sentim, ens sentim sols. És a dir, que des d'aquí també agradaria fer una crida a la resta de partits sobiranistes que estiguin a l'alçada i que, si no estan a l'alçada, que, que avisin, perquè hi ha persones que sí que estan disposades i que estan, i que estan requerides en l'actualitat. Per què? Per obeir, bàsicament, a, a la voluntat popular expressada a les eleccions municipals i a les, i a les eleccions del passat 27, 27 de, de setembre. Entenem que, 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 el, que el procés és, no és fàcil, no, ningú, ningú, ningú ha dit mai que, que sigui fàcil, però sí que s'han de fer passos de valent i que, que superin l'actual escena de, de discursos o, o de, de proclames o d'això i, i que comencem a, a fer una desconnexió real que des dels ajuntaments és possible amb, amb exemples com ja hem comentat abans, no? com, com desobeir o com superar l'actual trava de la llei pressupostària del Partit Popular o plantejar el no pagament de, dels deutes il·legítims que els nostres consistoris han, han contret de forma opaca. Eh, i no, i, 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 no, i, no per anar en contra d'algú com a dogma, sinó que perquè entenem que el que proposem per, als conjunt, pel conjunt de veïns i veïnes doncs és millor pel conjunt de la societat i és el model de país que volem, que volem pel futur. Clar, jo, jo personalment no soc d'aquests que pensen que, bueno, que primer la independència i després ja, ja ho veurem. Això creiem que, que, que és fer trampa, que hi ha molts debats que s'han d'afrontar abans, perquè al cap i a la fi estem dissenyant un nou país. I aquest nou país, per a Mac ens pesi, formem part de l'estat espanyol, que és una presó de pobles històrica, que, que no el superarem no, només, amb, només amb declaracions i proclames, sinó que calen passos en ferm i, i, cal valentia i assumir les conseqüències que se'n puguin, que se puguin derivar d'això.